Bona tarda des del vestíbul de la nova estació de l'AVE a Girona. Finalment avui, després de 9 anys de retards i d'endarreriments, avui s'ha pogut inaugurar aquesta connexió a Catalunya. Les 4 capitals catalanes queden connectades ja per l'alta velocitat i també l'enllaç amb França. És una inauguració, podríem dir, una mica a mitges, perquè encara queden obres per fer aquí, a l'estació de Girona, després ho veuran, però també a Barcelona, a l'estació de la Sagrera, i a més, fins la primavera no es podrà fer el transbord a Figueres per anar fins a París. És per això que diem que les felicitacions pròpies d'una inauguració històrica, com s'ha qualificat avui aquesta inauguració des d'aquí, queden una mica aigualides per tots aquests retards, greuges, queixes i maldecaps. A partir de demà els usuaris ja podran provar aquesta nova via que avui han inaugurat, han provat ja aquest matí les autoritats. Molta expectació a l'estació de Sants davant la sortida del tren d'alta velocitat que aquest matí a les 11 ha inaugurat la línia entre Barcelona, Girona i Figueres. Molts periodistes i moltes autoritats, encapçalades pel príncep Felip, el president del govern espanyol, Mariano Rajoy, i el de la Generalitat, Artur Mas. Tothom pendent de les encaixades i de tots els gestos, ja que l'acte d'avui ha estat la primera trobada entre Rajoy i Mas després de la reunió a la Moncloa al setembre, que va significar el fracàs del pacte fiscal i la posterior convocatòria d'eleccions. I tan mesurats eren els gestos, ostensiblement correctes però tampoc entusiastes, que la més relaxada ha estat la ministra Pastor. Després de tants anys, avui l'AVE no s'ha fet esperar i a les 11, puntual, el tren ha sortit de l'estació de Sants per recórrer els 131 quilòmetres de la nova línia. Dins, en un primer vagó, les autoritats separades de la resta de convidats i dels periodistes. Compartint taula, el príncep, Rajoy, Mas i la ministra, parlant de temes quotidians i gens transcendents, com a mínim quan s'hi han pogut acostar les càmeres. Les 397 places del tren han encabit representants de totes les institucions i partits polítics, els alcaldes que uneix el nou tram, les empreses constructores i mitjans de comunicació catalans de la resta de l'Estat i també francesos. 50 minuts després, avançant-se fins i tot a l'hora prevista, l'AVE ha entrat a l'estació de Figueres-Vilafant, tan nova que sembla que ni els lingüistes han tingut temps de corregir els cartells. Aquí, en un acte protocolari, s'ha descobert una placa commemorativa i abans de tornar a pujar al tren hi ha hagut foto de record davant de la màquina. La següent parada ha estat Girona, a la nova però encara no acabada estació. L'acte inaugural ha tornat a fer evident la gran expectació que ha despertat aquesta inauguració després de tants anys d'espera. Finalment han estat els presidents Mas i Rajoy els que han inaugurat la línia de l'AVE entre Barcelona, Girona i Figueres. Però si s'haguessin complert les primeres dates previstes, podien haver estat Pasqual Maragall, José Montilla, José Luis Rodríguez Zapatero o José María Aznar. Això dona idea de quantes vegades i quants anys s'ha retardat la finalització d'aquesta infraestructura. Raquel Vallabriga, TV3, línia de l'AVE entre Barcelona i Figueres. Doncs les autoritats han arribat fins aquí a 1:15 del migdia perquè se situïn. Nosaltres ara aquí el que veuen és el hall, el vestíbul, podríem dir, a nivell de terra, per on els usuaris entraran, però per sota nostra, on s'ha fet aquesta inauguració, hi ha 4 nivells més, que són pròpiament l'estació. A baix de tot hi ha les 4 vies dels 4 AVEs, dels 4 trens que els usuaris podran agafar. Hi ha dos pisos més on s'hi ha de fer el pàrquing i un altre més amunt destinat a l'estació d'autobusos. Això és tot el que encara queda per fer. Aquestes imatges que estan veient, el hall és per on s'accedirà, s'uniran tots aquests pisos i s'accedirà tant a l'estació com als pàrquings que, insistim, encara estan per fer. És precisament en aquest hall on s'ha fet l'acte inaugural aquest migdia. Les autoritats hi han arribat, com dèiem, a 1:15. El príncep ha descobert una placa commemorativa d'aquest primer viatge acompanyat del president del govern espanyol, també la ministra de Foment, aquí els veuen arribar, el president de la Generalitat, també l'alcalde de Girona, Carles Puigdemont, que és qui ha fet un discurs més reivindicatiu, ha recordat els retards i l'impacte de les obres en la via i l'activitat comercial de la ciutat. Després podrem parlar amb ell en directe, no ha estat però lògicament l'únic que ha parlat. En els seus discursos, Artur Mas ha recordat que Catalunya és la comunitat que té menys dotació econòmica en infraestructures i també ha reclamat un impuls definitiu pel corredor del Mediterrani, mentre que Rajoy ha reivindicat l'AVE a tot Espanya com un element cohesionador del territori.